La llei ha estat necessària perquè, si bé l'Estatut del 79 va tenir una llei que va desenvolupar aquells aspectes de l'Estatut al 84, també calia una nova llei que desenvolupés els aspectes del 2006. S'ha acabat d'elaborar el 22 de desembre al Parlament, ha anat en vigor el 31 de desembre del 2009. Podem intervenir sobre empreses privades que forneixen serveis d'interès general, amb un argument molt senzill. Fins fa uns anys rebíem uns serveis per part de les administracions que són necessaris, com pot ser que t'arribi l'aigua a casa, o la llum, o el telèfon, i molts sovint eren empreses públiques. Ara ja són empreses que no solament són privades, sinó que ja no tenen ni concessions públiques, sinó que competeixen al mercat i tu et fas d'una o d'una altra. L'accés a la xarxa telefònica, o l'accés a la xarxa de la llum o de l'aigua, etc., sí que el síndic pot intervenir perquè són coses d'interès general. És un dret bàsic, està reconegut per la normativa europea i també per normatives espanyoles. Crec que estem tocant-ho amb la punta dels dits, que aviat serà obligatori que entre empreses i administració et garanteixin que tu, siguis on siguis, puguis accedir a la banda ampla. Nosaltres fa molt de temps que anem als centres de menors i estem portant al Parlament resolucions o fins i tot informes sobre el que poden ser aquests centres. Per tant, és un tema que, amb tot el respecte per l'Amnistia Internacional, des d'aquesta casa, fins i tot els meus predecessors ja ho havien treballat. Hi ha coses que segurament a l'Amnistia li ha faltat una mostra més ampla o més temps per corroborar determinades informacions. Vostè té un tercer àmbit segurament menys conegut, que és el solidari, com a president de la Fundació Ulls del Món. Aquest àmbit em motiva moltíssim, m'ocupa molt de temps dels que tinc lliure i a més fins i tot aporto tot el que puc del punt de vista econòmic, però té un feedback impagable. Apostar perquè gent que porta 5, 10, 15 anys sense veure gens, cega per complet, recuperi la visió, que és com fer-los tornar a néixer, gràcies a l'acció de metges, d'infermeres, instrumentistes que ens donen la seva mà d'obra gratuïtament, a l'aportació de cases comercials, de laboratoris, de donants particulars, d'institucions, i poder-ho fer a amb una perspectiva a llarg termini, com és confiar que d'aquí uns anys, ara li cito on som, a Mozambique o a Bolívia o a Mali hi hagin estructures oftalmològiques pròpies d'ells mateixos, li asseguro que té un retorn que encara hauríem d'estar pagant més agraïts en ells que no pas en el que tu penses que portes. Molt bé.